els articles del reporter de la República del Cap de Creus. Bona tarda, senyor Lluís. Olé, bona tarda. Bona tarda tingui. Avui li trobo més accent de Lleida que mai. Olé, sí, potser sí. És que no sé, com que cada vegada el Catalunya és més a prop, tot en una, hem de millorar el nostre accent cultural, perquè no pot ser que sempre els d'allà, els de la capital, volen fer una neteja. S'ho queden tot. Sí, no, ara jo també treballo. L'altre dia em van enviar dels meus amics de la CEA, la Societat per Estudi Andalús, que fa molts anys que aquí treballem. CEA con Z. Sí, em va enviar un Juan Porra, que és filòleg i catedràtic, encara que... Tot al mateix temps. Sí. Doncs em va enviar les novetats i ells allà s'han atrevit i han aconseguit fer la 9ª edició de Relatos escritos en andalús. I jo vaig felicitar i vaig dir, potser m'encantaria copiar la vostra manera de fer i aquesta idea que heu tingut, però jo, esclar, clarament aquí per trobar gent que escrigui, escriptors d'aquesta zona d'aquí, i que vulguin, a més, escriure amb el català d'aquí, perquè això és impossible. Tot és molt papista que el papa, No, aquí ara tot el català normatiu i res més. I tot el que no siguin quelcoms i coses d'aquestes... Dialectal és molt difícil de fer i ells ho estan aconseguint. Han fet l'edició, hi ha hagut 12 llibres de relats curts escrits en andalús. Però això m'ho diu de veritat? No, és de veritat. I tant. No, tothom que vulgui ho pot consultar a la CEA. Són gent... CEA en Z. En Z, Societat per Estudi Andalús. En Z, diríem. En Z. I no són gent com jo, que han estudiat la llengua, perquè quan l'anava a mirar el de la Gorja, amb aquell pal, ells tots són catedràtics i s'han atrevit a fer això, cosa que aquí està a anys llum, que qualsevol il·luminat d'aquí sigui capaç. Però ho proposaré, a veure si llançar, entre moltes coses d'escamarlans i aquestes coses, també puguem fer una cosa lingüística, i que puguem tenir una convenció de gent, si és que n'hi ha algun, que només sigui jo, que soc boig. Vostè i en Mario Serra, no? I un de per aquí llançar, que també que hi ha un noi per aquí que ho ha al·lucinat, no sé, un tal Lluís Feliu, penso que es diu, que també és molt al·lucinat, el guerriller vostè, en Lluís Feliu i en Mario Serra. Li desitjo molta sort. Hola, guapo! Hola, Assumpció. Que tinc que aprofitar la interferència aquesta per poder-me posar, Mare de Déu, he tingut una feinada aquest d'ahir, vaig tenir una feinada de neteja. Mare de Déu, mira, vaig començar, mira, de matí vaig començar amb el Fairy, dale que te pego amb la ria, mare de Déu, i després a la tarda amb la Hax, a Haxpino, mare de Déu, quin cop de pal. Bueno, va ser un dia de neteja. 4 passades de Haxpino. Sí. Cuidado amb el Fairy, que com algun policia la vegi amb un pot de Fairy, me la tanca. No, jo no tancada, encara no tinc pas tancada. Mare de Déu, si sapigués vostè. No, que soc jovenassa. Sempre em tracta de tu i avui de vostè. Bueno, va. Senyor Lluís, què hem de fer? Avui, doncs, miri, va ser tot vinguent d'un dimecres llançanenc que acompanyo la senyora Assumpción al mercat de Llançà, fabulós. Doncs aquesta vegada no la vaig voler comprar a les parades perquè ella és molt cançonera amb les parades. Ara la fruita, ara els formatges, ara les llonganisses, ara les bragues. Bueno, i jo em vaig estimar més quedar-me al cotxe. Calces. Les calces també em porta. Però què vol dir? Bueno, perquè un dia li vaig veure que vostè comprava unes tangues, també. Però, bueno, no vull pas dir-ho per la ràdio, no fos que tothom ho sapigués. Bueno, total, que em vaig quedar en el cotxe esperant-la, perquè ja estic fart de rodar pel mercat. Està bé que li porti el cabàs, però, bueno, no pas la compra en si. I em vaig quedar en el cotxe esperant. I en el cotxe van passar una sèrie de coses que vostè se'n farà creus. Ai, mare. I no s'ho creurà, però és tot verídic i veritable, veritat. I a partir d'aquí va ser quan a mi em va venir la idea aquest article que avui presentarem,
que es diu, i l'he titulat, Casets, interferències i transistors. Per què? Comencem pel principi. Sí, però un moment, si hi ha joves que ens escolten, no saben què és un caset. Un caset no és pas un cas petit com aquells d'en Colombo, que eren casos... No, un caset és una mena de plaqueta plastificada amb dos rodetes que feien córrer una cinta magnètica en el que hi havia gravades unes cançons o uns sons que tu podies gravar-hi amb un aparell de gravació casetil i després els posaves a dintre un ràdio caset i sonava una música. Bueno, ho podeu buscar en l'internet. Que ho busquin a la Wikipedia, va. Sí, a la Wikipedia, no els hi faré pas un d'allò d'electrònica ara mateix. Doncs els casets aquests, interferències i transistors, i ve tot acompanyat perquè, miri, avui no acompanyo a l'ascensió mentre compro al mercat i m'espero dins del cotxe. Engego la ràdio, pitjo la sintonia, presintonia, número 1, i surt un senyor parlant animadament. Em sorprenc i torno a mirar el número de la presintonia. Sí, és el número 1. Continuo la xerrameca. Poder no era aquesta. Poder ser el 2, i el 3, i el 4, el 5, el 6... Però no apareix ràdio llançar. Poder s'ha desprogramat, aventuro sense gaire fe. Em remoquen el seient i engrato els polsos, tots dos, amb una mà, una habilitat que tinc des que vaig fer la mili. Premo el botó de caçar sintonies i comencen a desfilar emissores mentre el digital va marcant els salts de 5 en 5 dècimes del dial. RNE, Cat Música, RAC 105 amb les seues bones cançons petrificades. Surt el l'Automóviles Conchita. Cabrones, tenemos automóviles Conchita, tenemos todas las marcas y todos los modelos. Y si nos compra usted un coche, le compramos, le vendemos un jamón, le regalamos. Automóviles Conchita. Surten emissores franceses, o la, surt ICAT FM, que me'n vaig donar compte que es veu que la noia ja no espera a Maó. I l'home de les arenetes niant en els cabells ja havia marxat feia estona. Els 40 principals, allà gripats amb lo seu. Mentrestant, escolto tota mena de notícies transcendents i transcendents. I m'estic posant nerviós. No surt el que busco. S'aparca un cotxe al meu costat. És un conegut i ho veiem saludar-nos. És típic d'aquí. Neguitós, torno a recórrer tot el dial. Res, ràdio llançar, ha desaparegut. Tot sigui dit que des de que hi participo en el seu benvolgut programa radiofònic, m'he acostumat a escoltar-la. Posa bona música i en alguns moments se fa imprescindible, especialment quan en tinc que esperar amb tranquil·litat. Però la ràdio continua esbombant notícies, fent propaganda, discutint, i jo el que necessito és patxuli del bo, és un guent del tigre per les oïdes. Obro la guantera d'una revelada tot nerviós i busco desesperadament. Trobo la carpeta amb els paperets del cotxe, un paquet de mocadors recremats, unes ulleres de sol amb una cama torta, unes de graduades de fa 30 anys, un bolígraf de rom bacardí desmuntat, unes velles tovalloletes de llimona del blanc pescador. Amic meu, un blanc pescador. I sembla que sí, l'he vist allà. És un caset, una cinta sense capsa ni res, pelada. Del primer cop d'ull reconec el paper platejat del Rocalipsis. Me'l vaig comprar quan vaig aprovar el permís de conduir, als 18 anys. Li dono uns copets al volant, com per desclavar les rodetes. Després bufo un parell de vegades la part de la cinta que queda a la vista. Encara conserva la boleta de cotó fluix sota la molla amb pelfa per a millorar el contacte amb el capçal. Injecto la cinta a la Cíntia també, però és una altra cosa. Injecto la cinta al radiocaset amb un gest reverent.
Se senten diversos mecanismes i automatismes mentre la carcassa de plàstic desapareix. La ràdio fa mutis. Aixeco el cap i la seva Asunción encara va per la primera parada. Espero que surti la música balsàmica, la que vull, la que espero. Sona Sunday Girl ja començada. Vés a saber el dia i l'any en què la Blondie va callar tot esperant el moment de tornar a entonar la cançó, coses que tenien els casets. Em reclino al seient, tanco els ulls i el caset m'entra directament a la vena. Acaba la cançó i es fa el silenci, però no és un silenci total. Els altaveus transmeten el so de la cinta buida fregant sobre el capçal magnètic. Allargo la mà i dono 2 clics a la clau del volum del mes. És que acabo de dinar. No moc ni un muscle i resto embadalit escoltant aquell quasi imperceptible xiu-xiueig. Vostè ho coneix, allò. Tot d'una, i després d'uns clacs, clocs, clecs, sona amb potència renovada el Don't Cry Sister. Oh! Meravelles oblidades de la ciència. El radiocaset llegeix la cara B automàticament. Uau! Caram, el meu vell radiocaset del cotxe, amb les seus freses mecàniques d'un altre segle, sembla estar a l'ordre del dia, penso. No us hi heu fixat? Ara, que ha arribat el 5G, l'alta definició, l'HDMI i el 3D, resulta que tornen les interferències. No és una casualitat, formen part del cercle i un dia o altre havien de tornar. I ho fan en les pel·lícules de terror i acció, en els jocs de guerra, en els programes de ràdio i televisió. Fins i tot les propagandes fan servir descaradament aquest recurs. Si no, pareu els ulls i les orelles. Falles en la senyal, doblegament de la cinta de vídeo, pel·lícula ratllada, saturació d'antena, veu de walkie-talkie, doble senyal, rebots, ratlla de UHF/VHF, neu, cremats, desenfocs, superposició de colors, talls de so, acoblaments, xiulets, brossa de fons, so de radioemissora, estàtica, resson, so de transistors. És evident que tota aquesta mena d'interferències que hem patit en els mitjans audiovisuals, els que ja tenim una certa edat, són desconegudes en la societat actual. En aquest món d'extrema eficàcia electrònica, sembla ser que la seguretat i en l'alta qualitat, a la fi, esdevenen monòtones i faltes d'expectació i manquen del cert de l'interès que dona el toc d'incertesa i de resposta de funcionament aliena a la nostra voluntat dels vells aparells, que acaben donant a la vida el punt de sorpresa d'inoportú descontrol i de la natural imperfecció lligada a l'humà. Cosa que els inefables tecnicismes moderns no ens ofereixen si no és amb un efecte afegit, buscat, fals i simulat. Arribar a la perfecció d'un so o d'una imatge a través de mitjans computeritzats i extremadament depuratius creen una nitidesa suspesa en la buidor inerta, que a la fi resulta avorrida i predictible, freda i inhumana en ella mateixa. Serà la marca deixada per una vida plena d'interferències, però jo les trobo sorpresives i emocionants, intrigants, sinistres, excitants, desconcertants, repel·lents, angoixants, tètriques, incomprensibles i talment de vegades controlables, reduïbles i eliminables, quasi humanes. Els que hem viscut i patit, ara descobrim que també les hem gaudit. Qui no recorda l'imatge dels copets amb el dit en els indicadors i manòmetres analògics o aquell xiu-xiuejant jeroglífic sexual encriptat de l'antic Canal Plus?
somric. Pobres casets i transistors tan passats de moda i fora del cercle de l'actualitat. Però poder esperant, com les interferències, el seu moment per a tornar-se a posar de moda, perquè en el món que va i ve i canvia en cicles circulars, està més que comprovat. Per sort, aquests cercles d'aspectes i modes recurrents s'eixamplen cada vegada més. Els cercles s'expandeixen i les societats s'obren. Evidentment, en alguns llocs més que en d'altres i a velocitats diferents. Quan dins de la munió mundial de cercles que es van formant, un d'ells es clou, això comporta el retorn a un punt del passat dins de la conjuntura actual. Seguiu-me, no us despisteu, que això és filosofia pura. Així, torna una manera de vestir, una moda, un disseny passat. Tornarà la indumentària hippie, la retro, la pota de gall, els heavies, els rockers, inevitablement els casets, els transistors i la música disco. Però la tornada a algun punt del passat és molt més ràpid en la forma que en el fons. L'aparència hippie, per exemple, podrà aparèixer i desaparèixer en 10 generacions abans que la seva filosofia de vida tingui temps per establir-se en grups prou significatius. Així, tantes modes i maneres d'actuar que se'ns proposen de recuperar seran només en l'aspecte o en la forma, ja que la vida i les condicions de lluita de cada instant són les d'ara i no les d'aquelles en el seu moment. Recordo un so que va tornar de la mà dels primers telèfons mòbils. Per un moment podies pensar que havien tornat les ràdios de transistors, però no. Evidentment, tan sols era una il·lusió d'un so. No hi havia cap grup de persones al voltant d'un radiotransistor atents a la música o a la veu que hi pogués sonar. Ara són aparells individuals i personals. Les dades que donen duren fins que el pròxim anul·la el penúltim aportant una novetat més volàtil encara. Us heu de punxar. Ai, en feien en so, però només eren so. Però ara ja no s'hi escolten les incansables sintonies de Mobles Jimeno o La Fàbrica, ni de Samaniego, ni de Fortunet. No apareix cap puntual Jesucrist damunt la pia fusta, el que a les 12 del migdia poder demanar-li la tramuntana justa. No era una ràdio Figueres de transistors, no hi sortia la senyorita Francis de la RNE de transistors. La música que sonava no eren les novetats de Radio France Inter de transistors. No, no eren transistors, eren el so només d'un miratge. I no van durar. A la fi, els telèfons mòbils han perdut el so dels transistors. El cercle de la innovació gira i es tanca per donar vida a un altre cercle concèntric. Gros, petit, petit, gros, de les enormes ràdios de vàlvules i caixa de fusta als petits transistors que van ser esborrats i el seu so insectívol aixafat pel dels enormes radiocassets amplificats i equalitzats amb subwoofer i tots plens d'aquells leds de colors, pampallugant el compàs de la música, aparells que van ser moda lluir carrossant-los a les espatlles a tot volum al ritme de rap i hip-hop, tanmateix ara ja desapareguts. Així doncs, el xericós i histèric so transistòric d'aquells mòbils havia de ser transitori i tenia els dies comptats. Ara la música dels mòbils s'escolta amb casc, però el giny que ens depara la tecnologia per a tornar a escoltar el so lliure, ric i ple en el futur encara és un misteri. Tanmateix, quines seran les actituds de la societat en aquell futur? A la fi seran de lluita o de conformista renúncia?
Amb quina mena de so ens faran ballar? Amb so de vàlvules, de transistors, de microxips, rebel·lia o servitud? El cercle s'obrirà cap a la independència o ens enclourà encara més amb una altra volta de cargol d'avís sense fi? Estarem més encunyats o estarem més de conya? Tinguem en compte que la forma establerta que inesperadament no es correspon amb el fons que li pertoca és el tresor de la nostra humanitat. Aquí us la teniu que punxar tota, si no, no ho entendreu. Un so lliure, ric i ple, sonant dins una Catalunya lliure, rica i plena, seria un bon tancament del cercle actual. Faci-s'ho mirar, feu-s'ho mirar tots. Cada dia se posa més filosòfic. Això ha sigut una escorreguda com una casa. Això ha sigut bestial, brutal. Entre el dinar i els casets i les interferències. El dinar, les potes de porc, els peus de ministre, peus de porc, el cava xampany barat, 12 cubitos de gel, i la pressa que m'ha fet venir aquí. Perquè avui té públic, que normalment no en té. Sí, ai, és veritat, m'ha sabut molt de greu fer-li esperar, perquè, escolta, el mercat avui ha sigut un delit, perquè ha volgut comprar tantes coses i el pobre home s'ha tingut que esperar en el cotxe d'aquesta manera i, bueno, li ha vingut totes aquestes coses pel cap. Em sap molt de greu per vostè i per Ràdio Gens, que jo he sigut la culpable. Molt bé, senyor Lluís, ens veiem el dimecres que ve. Sí, ens hem de veure, ens hi veurem, però... Vinga, bona tarda. Sí, adéu.